La Leonor. La Leonor tenia 14 anys i 3 hores com a posar-se a treballar. Aquestes coses queden registrades a la sang per sempre. Duia trenes encara i deia sí senyor i bones tardes. La gent se l'estimava molt, la Leonor, tan tendra, mentre ella feia córrer les compres. Als anys, però, a dins la fàbrica es dedueix a l'ocupant que dintre de les finestres i al cap de poc la Leonor no hauria pas temut i no li venien les ganes de plorar ni aquella irreprimible sensació de solitud. Les dones deien que el que li passava era que es feia gran i que aquells mals es curaven casant-se i tenint criatures. La Leonor, d'acord amb l'amor, sabia predicar les dones, va créixer, es va casar i va tenir fills. El gran, que era una noia, feia tot just 3 hores quan complia els 14 anys com a posar de treballar. Duia trenes encara i deia sí senyor i bones tardes.